Bon dia, bona gent dels països catalans, bon vespre des dels estudis centrals de l'MTV a Verges, districte República. Doncs bé, el tema... veiem que tenim un vídeo d'aquests que no tenen caràtula, no tenen muntatge, no tenen guió, no tenen per res. Segurament la propera lliga, o sigui, aquesta lliga mantindrem que hi hagi almenys un vídeo perquè així surti a la pàgina web de l'MTV. La següent jo crec que anirà d'aquestes que només anirà pel Musiclish i poder demanaré de moure'ns al Discord perquè així sí, en el cas que hi hagués algú que no volgués compartir el telèfon, doncs que s'apunti al canal de Discord, d'acord? Bé, sense més dilació, el tema de la gala de la setmana que ve, de la ronda vinent, és trobar la millor cançó que parli de mentides i enganys. Resulta que farà anys, la setmana que ve farà anys que va haver-hi el referèndum a Espanya de l'OTAN, i quina millor ronda que no siguin mentides i enganys per rememorar aquella data, d'acord? Recordeu que els socialistes al principi van dir que estaven en contra d'estar a l'OTAN, al final ells estaven en contra quan estaven a l'oposició, després Espanya va entrar a l'OTAN, ells guanyen les eleccions i quan estan a dins el primer que fan és dir que es queden a dins de l'OTAN, d'acord? D'entrada no, van dir, i després van dir, bueno, doncs ja ens hem agafat a la cadira, ens hem agafat a la poltrona, tu, i això. A Euskadi i Catalunya vam votar que no, com és costum, nosaltres no som d'Eixemont, que deia aquell, però bueno, aquí estem pagant les conseqüències, en fi. Recordeu, doncs, perquè no se'm malinterpreti, que darrerament del tema, cadascú fa una interpretació diversa, intentaré ser el més explícit possible. Hem de trobar una cançó en qualsevol idioma que parli de mentides i d'enganys, o poder només de mentides o poder només d'enganys, d'acord? Això és tot. Molt bé, doncs no oblideu pas de superviramitzar-vos, de supermineralitzar-vos i de supersubscriure-us i fer likes a aquest canal. Au fins després, que la força us acompanyi.